no apareix als mapes. Un tren a l'infinit i un vol sense tornada. Si vols venir amb mi, portis equipatge. Ja saps com és aquest camí. Tenim un tros de cel i un dia que comença. Un petit cau secret i uns comptes oberts. Violarem la llei com estàs tornant i a les nostres mans no hi ha resposta. El temps no deixa cap ferida que pels camins tranquils tampoc la poesia. Petit trosset de cel en aquesta terra